Avui estic a Polinyà perquè he acceptat el repte que m'ha llançat la Jameta. Bàsicament he vingut a visitar l'empresa Tromberg creant vehicles de mobilitat personal elèctrics. Hola! Hola, Berta! Benvinguda a Tromberg. Tromberg és una de les empreses pioneres de la Terra en quant a la fabricació, disseny de tricicles elèctrics multifuncionals. I vosaltres a quins sectors us dediqueu? Treballem en el sector de la neteja viària, del repartiment postal, control i seguretat en grans naus, logística... Anem en funció de la necessitat de cada client. Vale, aviam, i jo avui què vinc a fer aquí? Berta, no pateixis. Formaràs part de l'equip Tromberg, realitzaràs tasques de manteniment i producció dels vehicles elèctrics. Però abans, els EPIs, la samarreta, els guants, els pantalons i les botes de protecció. Què us sembla, nois? Jo personalment penso que és l'outfit més sexy que m'he posat en me vida. A treballar, vale? Va. Okay. Doncs mira, Berta, aquest és un patinet que vam deixar a un ajuntament perquè fes proves i provés el Tromberg Trash i ens van sol·licitar que, com aquest Tromberg no tenia cap sistema ni de rec ni d'aigua a pressió, a veure si podríem solucionar el conflicte i tu què creus que se li pot fer? A veure, no sé, igual és molt loco, però tipus, provar de posar un dipòsit d'aigua per aquesta zona que no hi ha res o per darrere i així barregant? Doncs tal com ens dius, nosaltres posarem un dipòsit amb uns suports i tot. Potser us estareu preguntant què és aquesta pistola. Bàsicament, és la típica pistola per desinfectar els bancs. Vale, doncs ja està, no? Podem provar? Anem. Bueno. Primer hem de passar el control de qualitat. Ah, vale. Ok, doncs Berta, ara hauríem de provar que funcionés. L'engegat. Funciona. Amb això veiem que s'encén la llum de davant. I aquesta. El clàxon. Sona fort, eh? Perfecte. No saps la il·lusió com està fent això, eh? O sigui, el meu primer control de qualitat. Espero no haver-la cagat. Ara que tot està bé ja el puc provar, no? Sí, ara tot correcte. Tu mateixa. Va. Oi! Bueno, doncs res, avui ja he fet per un dia d'auxiliar de manteniment i la veritat és que el que més m'ha agradat de tot és com aquestes noves tecnologies faciliten la qualitat de vida de la gent i dels treballadors, perquè clar, jo m'imagino això, com es devia fer abans, amb el calor que fa avui, anant allà, caminant, doncs clar, amb això va molt més ràpid i és molt més fàcil, la veritat. I res, ara et passo el repte a tu, Juliana. T'atreveixes a fer el següent?